Parlem de dones en la música. Malauradament, en ple segle XXI, continuen veient cartells de festivals on en la seva majoria són grups i noms d'homes. Però per què continua passant? I és quan ve la típica resposta que et diuen és que no hi ha tantes cantants ni tants grups de dones com d'homes. Mentida. El que passa és que no se li dona la mateixa veu ni la mateixa visibilitat. Però més enllà de la part negativa, sembla que a poc estem veient un poc més la llum, o això volem pensar, i encara que hi ha una gran presència masculina en els cartells, les dones estem guanyant en els últims anys un poc més d'espai i un poc més de lloc als escenaris. I amb aquests temes i molts més damunt la taula, iniciem el debat Els escenaris són nostres. Iniciem Els escenaris són nostres, un debat per a xerrar i compartir opinions amb tres dones que es dediquen a la música tant dalt com darrere dels escenaris. I ho fem en aquest espai com és La Salà, ubicat a València, un espai regentat tot per dones. A la meva dreta tenim a Esther, cantant, ens regala un estil més íntim, més poper. Benvinguda. Gràcies per convidar-me. Al seu costat està Carmen Aguado, coneguda com a Jazzwoman, un estil més diferent al d'Esther, més hip-hop, més rap. Benvinguda també. Moltíssimes gràcies. És un plaer. I Anabel Nadal és la gerent d'este lloc on estem de La Salà, ha sigut mànager de grups com La Gossa Sorda i ens donarà un poc la visió de darrere dels escenaris. Benvinguda. Bon dia, gràcies. Com esteu les tres? Nervioses. Un poquet, sí. Bé. Comencem primer, coneguem-vos un poc més a nivell personal. Totes, estic segura que heu crescut amb algunes referències musicals que vos han encaminat a l'estil que avui en dia ens regaleu. Tu, per exemple, Esther, quines han sigut les teues referents? És que jo he tingut moltes referències de molts estils, perquè a casa meva és que igual el cotxe un dia estava sonant Pink Floyd i després estava escoltant sonant Lluís Llach, no? Entonces, he sigut com supervariat, però a veure, si referents més en el que faig jo, suposo, a mi m'ha influenciat moltíssim a Miley Cyrus, la veritat. Però després, no sé, hi ha una cantautora catalana que adoro, que és Judith Nederman, que m'ha influenciat moltíssim, no sé, com ella parla, com ella canta, m'influencia molt el que fa. Després també hi ha una gran influència, i jo crec en la meva música, que és Gabrielle Aplin, que és una cantautora britànica. I no sé, és que realment, tot i que faig pop, realment he agarrat com influències de moltes coses perquè dia a dia escolto música molt distinta entre si. I tu, Carmen? Pues la veritat que com m'han criat ma tia, la meva cosina i també els meus tios, pues la veritat és que tinc un batiburrillo de gèneres musicals molt traca, o sigui, de passant de la ruta, coses clàssiques, coses més llaceres, però sí que és de veres que les que més m'han marcat ha sigut la Amy, Paramore, o sigui, Paramore és més rockero, també Gabilonia, que és més rapera, o sigui, realment me considero música melòmana, aleshores no puc dir que no a la música. Està ben rebuda, l'única aixina que me puc queixar més en les lletres que acoplen més a la teua personalitat o no, però bueno, cadascú que fluïsca. Vos han influenciat, no?, en l'estil que feu avui en dia? No té per què, o sigui, realment jo considero la música com un estat d'ànim. Segons el dia que te despertes, escoltes una cosa o escoltes una altra. No vas a escoltar tots els dies el mateix, seria un avorriment. Total, super d'acord en això. En el teu cas, Anabel, no eres cantant, però has crescut tant personal com professionalment acompanyada de molts artistes. Quins són els que t'han marcat i els que has tingut sempre com a referents? En el que ve a ser el món dels concerts, abans d'introduir-me i abans de tindre la meva gent artista al voltant i tot això, era el que més ens agradava a totes per igual, era en Paranoia, Dominguet, Hechos contra el Decoro, érem aquesta gent que anàvem a tots els concerts i estàvem ahí i ja començàvem a veure, això ja eren concerts grans. I de dins de casa nostra, que ho feien en Xocotet, eren dels grups que més em van marcar a mi, va ser Arròs Caldós i Obrim Pas, abans de que començara La Gossa Sorda.
I per a les tres que heu dedicat professionalment, s'heu dedicat a la música, ha sigut fàcil, està sent fàcil este camí per a treballar en ell? Jo crec que mai ha sigut fàcil si no n'hi ha un treball darrere. O sigui, si no treballes, com diria en ma família, que si no treballes la terra realment pues, no te va donar res. Totalment. A veure, jo en el meu cas, que fa molt menys que he començat, clar, realment jo porto fent cançons i fent música i intentant dedicar-me a això quasi des que tinc 4 anys que ma mare m'ha apuntat a l'escola de música, no? Entonces, pues jo, si hasta als 23 no he tingut també el privilegi de poder estar al lloc adequat, en el moment adequat i que s'hagin donat certs factors que han facilitat que jo ara estigui fent això, pues és difícil. Però una vegada estàs ahí, jo crec que el que has de fer és, com diu la companya, estar a tope a muerte, treballant-ho i ja està, perquè al final és això. Tota pedra fa paret. Tota pedra fa paret. I tu, Anabel? No, en el meu cas va ser algo un poc més natural, no? Va ser desenvolupar una feina que no tenia molt més, si la vols fer la fas, si creus que tens capacitat per a fer-la la fas i comportar-te de la manera més professional possible i endavant. El que sí que és un punt que li sumem, que això sí que crec que és l'estrès, és que la feina que fem, elles des de dalt, jo des de darrere, el nostre estil musical, el nostre circuit musical, el que té incorporat és un missatge molt potent, a nivell, com ve, de terra, d'estima la terra, feminista, d'estima la llengua. Llavors això sí que ho fa més fàcil, fa que tinguis més ganes d'estar ahí. Jo crec que sí, sempre n'hi ha entrebancs, però també n'hi ha una cosa molt bonica, que és estar en aquest circuit. I apoyar-se. Totalment. Recolzar-se unes a altres. Exacte. I ara cada vegada que quan s'acosta el 8 de març, que són molt els festivals que s'organitzen amb moltes cantants, molts grups de dones, volen apostar per dones, però què passa la resta de l'any? Què opineu al respecte? Que es crida, que sona el telèfon quan arriba el 8 de març i la resta de l'any no vos criden? A veure, és dur, perquè estem tot l'any, però està guai que ens apoyen també aquest dia, però també la resta de dies també existim, que no sols existim aquest dia, també aquest dia el tindríem que tindre nosaltres també per a reivindicar-nos als carrers i tindre aquest dia per estar amb totes les germanes lluitant pels nostres drets. Però bàsicament també està guai que ens recolzen en qualsevol dia i, per favor, existim tots els dies, evidentment, o sigui, no sols el 8 de març. Sí, sempre es pot fer un poc d'autocrítica en aquest sentit, però sense el 8 de març tampoc no estaria la resta dels anys. Exacte. Saps? Aleshores, Exacte. Jo tampoc no li donaria molta més importància a això, ja s'ha parlat alguna vegada, crec que és un missatge que ja ha arribat a les institucions i a la gent que ha d'arribar, i bueno, no està mal recordar-ho, però tampoc sense tant d'autobombo, n'hi ha moltes més coses que reivindicar. No sé, jo crec que és una mica el que diuen elles al final. Existim tots els dies i, evidentment, hi haurà campanyes, hi haurà accions que es podran fer al voltant del 8 de març i hi haurà coses que es podran fer al voltant del 8 de març, però també hi ha que ser conscients moltes vegades que potser t'arriben coses o propostes que dius potser jo no soc la persona més indicada per a fer això, no? El que passa és que com canto i soc una mica visible, doncs te la donen a tu. Entonces, també jo crec que hi ha que arribar una mica a un equilibri entre tot això, entre els concerts que es fan respecte al 8 de març, les accions que arriben a les músiques o a les persones que ens dediquem al sector musical per el 8 de març i a intentar, entre les persones que volen realitzar-los i les persones que estem ahí donant la imatge, arribar a un equilibri. En el teu cas, Anabel, sí que has viscut la part de darrere, l'altra cara de la moneda, un treball on també estàs molt envoltada per homes. Al principi el camí va ser fàcil de començar a treballar? Jo crec que va ser més fàcil al principi que al final. Quasi que al final, o més a prop del que és present, ha sigut més fàcil, perquè tal com he dit, això va començar d'una manera natural, com una feina, primer com un oci, després com una feina. Aleshores no hi havia massa històries, estava rodejada d'amics, d'amigues, de col·legues, i no... Quan comença a professionalitzar-se, quan comença a veure que
si n'hi ha xitxa en el nivell un poc més capitalista, aquí ja comencen a eixir les urpes i un poc els mals rotllos, i ahir va ser més complicat. A mi, fer feina darrere l'escenari, i és diferent també, dalt de l'escenari, darrere, el que munta, el que està de tècnic, el que està tocant i el que està baix. Són coses totalment diferents. I jo feina darrere l'escenari no he tingut mai cap problema. Però és més fàcil haver tingut problemes en gent de dalt de l'escenari. Quan ja comença el tema un poc més artístic, més egocèntric, més professional, sempre hi ha un poc més d'històries, però tampoc sense massa queixa. I estem en un lloc, així, la sala és un lloc regentat tot per dones. Clar, jo crec que això és també el pas natural d'haver dit, val, fa quasi 20 anys, la meva trajectòria professional en aquest sentit va començar bé, sense massa problemes. Ara, quan me n'adono que tinc problemes, vull tornar al meu estat natural, i el meu estat natural és estar rodejada de companyes, treballant tranquil·lament, i encara que sigui la música en més xocotets, perquè és el que passa. Quan la música arriba a uberitzar-se d'aquesta manera, que tot el món vol clavar cullerà i tal, és quan hi ha problemes, i jo ara mateixa ja tinc una edat i no vull problemes. Estàs en la flor de la vida. Com elles, no? Home, pues sí. Pues claro que sí. I costa molt als programadors veure que també hi ha tècniques de so, també hi ha dones que es dediquen a treballar darrere dels escenaris. Els costa obrir els ulls en aquest aspecte? Sí que els ha costat. I quan m'han vist, ostres, hasta ells s'han quedat un poc sorpresos, de dir, que això pot arribar a ser, no? Hasta ells s'han quedat un poc sorpresos de la seva ignorància. Sí que es costa. També és veritat que ara estan en un moment de pànic que ho estan fent, estan deixant entrar a moltes dones quasi sense mirar, no? Perquè tenen un poc de por i estan un poc a expectativa. Potser és un poc dur el que estic dient, un poc cru, però és així. I és una bona, i bueno, al final és entrar, demostrar el talent, demostrar que el talent no té gènere i que totes poden fer totes les feines, dalt, baix i darrere l'escenari, sí. Dalt de l'escenari també ha passat, fa uns anys, encara passa que molts festivals, la majoria de grups, n'hi ha una gran presència masculina. Penseu que les coses a poc estan canviant? Encara queda molt de camí per fer, per lluitar, per aconseguir? Carmen? A veure, sí, o sigui, el camí està, però n'hi ha que fer més perquè realment estem en un cap de naps, com diria, i n'hi ha que conquerir les zones, conquerir qualsevol espai, o sigui, qualsevol espai que suposadament la societat ha sigut més d'homes, que no tindre por, no? I fer realment el que vols fer o el que te representa en qualsevol àmbit o en qualsevol moment. Però sí que és de veres que és difícil, a veure, en la meva trajectòria m'he trobat en gent molt bonica, en un cor i un respecte que flipes, i sempre te vas a trobar el típic espòs que realment te fa els comentaris més random i més asquerosos que te pots trobar, però que també se'l tens que explicar, perquè si te calles, al final aquesta persona va continuar tindre aquests comentaris o jo què sé, aquesta forma de viure les coses supermal, aleshores n'hi ha que també tallar quan passen aquestes coses. I també, una mica, com dieu, al final donar per suposat que tot està avançant, també moltes vegades a la societat és com que la tranquil·litza i l'acomoda. Bueno, com està tot avançant, bueno, doncs potser no cal fer tant, no? No està avançant si encara està passant. Vull dir, no pots mirar, no pots llevar el punt de vista de l'objectiu, perquè per molt que poquet a poquet paregui que si este festival ha fet un cartell pot ser una mica més paritari o aquí pareix que hi ha més representació de les dones. Això és, en moltes vegades, casos puntuals i moltes vegades també
en espais més propers als que nosaltres ens situem com a dones feministes aquí en la nostra terra i per la pressió que exercim. Exercim la pressió, hi ha certa por, estar en un moment de pànic. Exacte. Vaig a incloure dones, no vaig a ser que després me diguen què tal. Sí. I quan passa tot això, què penseu del típic comentari que sempre fan? És que no hi ha tantes dones com homes per a omplir un cartell de festival. A lo millor és que no esteu donant-los la mateixa visibilitat. S'heu trobat en aquest típic comentari, entenc que sí. Sí, i jo entenc que això té una explicació biològica i és un poc així, biològica, sociològica. Tota la vida els grups d'homes han sigut els grups d'amics i és allò de l'habitació pròpia i ells no tenien certes coses que fer i nosaltres sí, i no havíem anat en les de la banda de música a fer un grup de tal, que tenies Santa Mare tal, potser estaves més pendent dels estudis, i això és així. Ara està canviant, hi ha una velocitat molt alta i les noves generacions és una barbaritat, els referents que tenen, com ho treballen, és preciós i veure que s'està guanyant tant de temps, però fins al moment, d'alguna manera, sí que estava passant. Que no significa que no n'hi havia dones, sí que estaven fent-ho molt bé. I ja t'he dit, un dels meus referents era Rascaldós, imagina't, fa més de 20 anys, amb Paranoia en el seu moment. En el nostre circuit més o menys sí que passava, en el circuit del punk també ha passat, però que tinga un poc d'explicació sí que en té, un poc d'explicació biològica sí que té, que també hi ha una explicació de la invisibilitat i de que no estaven capacitades i tal, doncs també. També un poc de falta d'informació, o sigui, també jo crec que són les ganes de d'autoritzar d'aquesta persona, perquè realment avui en dia les xarxes socials pots trobar qualsevol cosa i realment les persones que tenen aquests comentaris és perquè no s'han posat a d'autoritzar com Déu mana, perquè dones n'hi ha, i de molts gèneres. I fan un punyat de coses, siguen, jo que sé, humoristes, freestylers, de tot, és que n'hi ha de tot. La qüestió és que realment és una societat que molt crua, per dir-ho així, que a soles miren els números, no miren realment l'art que té aquesta persona i costa molt més el poder apostar per lo que fas, perquè sempre te posen traves o te posen cosetes que realment te fa que te'l curres més, però dones n'hi ha. El que n'hi ha que fer és recolzar més a qualsevol tipus d'art que n'hi hagi i no tindre por a apostar realment per aquest artista. Hi ha un talent increïble, que n'hi ha moltíssimes. Sí, al final és una mica el que dius tu. Al final un programador o una programadora quan realitza un cartell, al final el que vol és que s'ompligue i que la gent vagi. I la qüestió és que per tota la trajectòria que n'hi ha, els grups més establerts i que més mouen són d'homes. Entonces, passa que les dones que n'hi ha ahí també, i després jo, per exemple, en el meu cas, que encara és un projecte emergent, ens quedem enrere i te quedes en el granet d'arena que s'ha quedat ahí, que dius, bueno, va, l'agarro per mi, molt bé. Però és com, claro, al final un cartell el que vol és moure gent, i els grups més grans, per desgràcia, o que han volgut fer més grans, són d'homes. Com veieu l'escena actual? Quina valoració faríeu de l'escena que tenim avui en dia? Bé, venen prou fortes, venen així molt fortes, amb molt de talent, amb moltes coses noves, molt fresques també, això m'agrada, sense por, sense manies i en uns discursos també que són molt propers per a les dones, està havent una transformació. Es nota molt també, així que estem fent molts concerts de dones que venen moltes dones, que hi ha una certa empatia, hi ha una certa catarsis, molt d'aquelarre, entonces això està molt bé. Però continua, i és un poc que venia en relació a la pregunta que havies fet tu abans, ells continuen sent els potents, ells continuen sent els que des de casa els han comprat guitarres, bateries, tenien els locals d'assaig. Era el que havia canviat el baló de futbol per una guitarra, no? I ells continuen tenint tota aquesta potència. I és veritat, el que diu ella, que s'hauria d'apostar un poc més per el talent de les dones, ajudar-les un poc més, han sigut un poc més autodidactes, un poc més
no han estat tan rodejades d'amigues perquè és que totes no han tingut les mateixes aficions per la música, tal. Entonces, aquesta solitud s'ha d'acompanyar, que veig que sí que s'acompanya molt bé entre elles com a grups, però inclús des de fora seria lo interessant, Ja el que deia ella. Tenim un gran exemple de dones que venen fort. Pues sí, la veritat és que estic molt orgullosa de les dues perquè al final estan fent els seus projectes i el tiren cap endavant i jo, a veure, jo de les persones que m'he trobat, la veritat és que n'hi ha molt de grups i cadascú pues, mestizo o jo què sé, cadascú pues, de sa mare i son pare, però sí que n'hi ha molt de potencial, és això d'apostar realment per l'artista sense el que tinga darrere, realment n'hi ha que apostar per el que està fent i el que te transmet la seva música, no el que n'hi ha darrere, perquè al final això ja estem parlant d'altres coses que no tenen res de la música, al final estem parlant de negoci, que és el que volen ells, no aposten realment per la música, sinó per diners que li van a donar a ells i ja està. Però realment hauríem de fer el de sempre, com ha fet Anabel, ella ha apostat per les dones realment que tenen potencial, que se volen menjar el món i que necessiten ajuda. Pues és que al final és una mica el que tu dius, és que al final per ara no en són moltes visibles i jo crec que entre nosaltres ens hem de donar suport i totes aquelles que vagin venint, donar-los la mà i fem-nos fortes juntes. O sigui, al final és impossible que ens fem fortes si no ens agafem totes de la mà, ens respectem entre totes i ho tirem endavant nosaltres, perquè si no ho fem nosaltres no ho va fer ningú, saps? Entonces, pues això, i no sé, jo la veritat és que en el poquet temps, totes les dones que he conegut del món de la música d'aquí, és que ha sigut un respecte i una admiració cap als dos costats tan forta i tan bonica que és com, que guai, o sigui, és el meu lloc, és un lloc preciós, és el nostre lloc, hem de conquerir-lo. Es recolzeu unes a altres. Claro. Home, és que si no el fem nosaltres no n'hi ha ningú. Crec que és imprescindible, sí. Estar unides. Sobretot per a elles, sí, és molt important perquè és allò, qui ha d'apostar? Els programadors no van a apostar, no tenen que ells volen, és el que jo dia, dels meus inicis als meus finals, per què? Perquè no m'agradava aquesta manera de contemplar la música, no van a apostar. Les institucions, pues, quasi sempre hi ha problemes molt més importants, et diran, no? Que estar mirant el talent d'aquestes dos xicones, no? Entonces, és entre elles, i així que sempre hi ha un colze, una mirada empàtica, i això es transmet també de cara a baix de l'escenari. I potser estem fent quasi dos tipus de... Sí, dos valoracions diferents. I al final penseu que això beneficiarà o afectarà les noves generacions? El fet de no de la unió que estàvem parlant, sinó del que estàvem parlant dels programadors, de les noves generacions que venen. A veure, n'hi ha treball, sempre n'hi ha treball. Evidentment, li va ajudar que hem obert un poquet el camí i n'hi ha que seguir obrint-lo, però evidentment encara queda treball. Sí, queda treball, però jo crec, o sigui, evidentment queda treball, però si a nosaltres ens dona esta finestreta per arribar a les noves generacions i per a dir-los amb molt de curro, amb molta sort, estem aquí, existeix aquest exemple, vull dir, se pot fer música sent dona, se pot fer música en valencià sent dona, i al final són referents, més grans o més menuts, vull dir, igual que ta mare pot ser un referent, una persona que canta i que és dona i que tu la veus damunt d'un escenari és un referent i és superimportant i supernecessari. Jo crec que potser hauríem de, crec que per a les dues és important anar a tocar a festivals i demés, però deixar-te de la quimera, de la importància tan superlativa del festival. Perquè això també, inclús la música en valencià ho ha perdut els pobles, ha perdut el circuit dels pobles, ja no es fan concerts als pobles, tot el món vol anar a fer el mateix, i a fer el mateix és el que un programador vol, diu, i al seu propi benefici. Aleshores, la revolució serà feminista o no serà, és per moltes coses. I una pot ser per tornar als pobles, per tornar a la terra, per començar en aquesta empatia, en aquesta solidaritat, en aquesta puja que estem ací, perquè aquells no te van a fer cas fins que no rebentes i te'ls donarà igual el teu gènere
perquè serà perquè tu estàs venent molt, estàs tal, però no te van a recolzar. Desgraciadament. Entonces, que n'hi ha moltes més coses implícites a part de ser feminista i ser dona. O moltes coses que es poden recuperar a partir d'això. Parlant de la terra de la llengua, les dos feu cançons en valencià, ho heu tingut sempre clar. És la llengua en la que parleu, ho heu tingut sempre clar. No. No? No, però per un motiu. Esperava que anaves a dir-me sí. No, però per un motiu, perquè jo, per exemple, quan vaig començar a fer lletres de cançons en 12 anys, que eren una desgràcia de lletres que no valen per res, jo les feia en valencià. I la gent deia, però fer-les en castellà que arribes a més gent. Entonces, claro, al final, de tant de menjar-te el tarro, acabes fent-les en castellà. I quan jo ja vaig madurar i vaig veure que realment la meva veritat sortia en valencià i no en castellà, va ser com vaig dir, és que no puc, o sigui, no puc no fer-ho en valencià, perquè al final el valencià és la meva llengua. A casa meva es parla valencià, jo en els meus cercles d'amistats parlo en valencià. Per què estic cantant, o sigui, per què? I què vull dir en això? No estic jo, no me veig jo en aquestes lletres. I aleshores va ser quan vaig decidir, no, és que la teva veritat és en valencià i les teves cançons són en valencià. Però crec que també és necessari que veiem tota aquesta pressió que s'exerceix de és que si no, no arribaràs, és que si no, no serà suficient, és que la gent no t'escoltarà. Ostres, tinc els meus dubtes. Que el mengen el cap. Te mengen moltíssim el cap, hi ha una pressió molt forta, jo crec. Vam prometre perdre l'orgull després de tants colps contra el mateix mur. Vam escriure'ns cartes d'amants i entre línies dibuixàvem les carícies d'amagat. Sense por anem avançant, ja que no queda res a perdre, ja que la pluja ha amainat. Sense por seguim caminant, però en vies paral·leles que ja mai no es trobaran. Pues a veure, jo sí que des del principi soc bilingüe, soc valenciana i mitja manxega, evidentment l'he naturalitzat, manxeguís el valencià sense voler, per culpa de mon pare, m'invente també paraules valencianitzant-les i castellanitzant-les, però sí que és de veres que al principi a mi se me va fer molt difícil perquè tingui una època que, bueno, pel segle que jo me juntava, pues, com que en cada zona de València, evidentment, tenim una forma de parlar, uns dejes, jo què sé, la riquesa de la llengua, saps? I, evidentment, abans no se veia tan bé el parlar de carrer. I, pues, en el meu cercle d'amistats, pues, se reien de la meva forma de parlar i jo tingui de xiconina pues, una època pues, que m'avergonya perquè sempre m'estàvem maltractant, he de dir, és que mira què tal, és que a Pitxes, és que no sé què, pues a veure, soc de la zona, saps? Soc d'Aldaia, a Pitxes, m'ha criat ma tia, m'ha criat també a Sueca, pues també tindré coses de Sueca, què vols que fas, saps? És la meva forma de parlar i tal, i per això també vas treure nano, perquè va ser com expressar tot el que vas viure de les meues, que m'estaven bàsicament posant una barrera i me varen deixar de fer que parlara jo el valencià perquè tenia vergonya. Fin del carrer, no guarde la pena, i xin del pafeto, tu canta la peña, mogudes externes clavan la ferida, volen volerte però no s'aclaren, te posen pel mig, no sap de la vaina, te truca la novia, s'assustaten porque se vaja, estic fatigada, la pena m'estorba, estime la vida, tu saps qui te odia, prendre per cul, la gent ja no llaura, no estimen la terra, no volen cuidar-la, l'orxata de xufa esta cara, fartons plats, a la valenciana, m'estimen la llengua, no volen parlar, la gent ja s'oblida, no volen cantar, de sota s'escoltes una espardenyà, nano ves a fer la mà, m'estimen la llengua, no volen parlar. I dic, jo vaig a parlar con Wiga, perquè al final és com m'han ensenyat el valencià, evidentment pues, tindré coses
de la riquesa, perquè tu al final quan te'n vas a cada zona pues, agafes més riquesa a l'hora de parlar, i això és lo bonic. O sigui, és que en Catalunya també passa, en cada zona pues, parlen d'una manera diferent i al final això és la riquesa de la llengua. I veure a un francès parlar en valencià mola, veure un italià parlar en valencià mola perquè la jerga, i pues mira, jo soc mitat manxega i manxeguís el valencià i jo què sé, pues és el que n'hi ha. Totalment d'acord. Només inclouries allò de deixem d'intel·lectualitzar tant la llengua, saps? La llengua és del poble i té la seva riquesa. Hi ha molta gent que no parla per vergonya i això no hauria de ser. Hi ha una manera de respectar-la, que és saber la normativa i saber-la per a comunicar-nos a nivell escrit i tal, però per la resta, oralment, jo soc una enamorada de parlar, que cadascú parli com vulgui el valencià. Però ara per xarxes hi ha com molt la possibilitat de queixar-te de qualsevol persona que no parla correctament el valencià per Twitter últimament. Jo no sé què passa, que te corregeixen tot el que escrius i dius, però te pots callar? Si tu estàs parlant valencià, moltes vegades aquesta persona ni parla valencià. I dius, no és necessari, deixa que jo sigui lliure de parlar com vull, i la meva llengua. I ja per anar acabant, de tot el que hem estat parlant en aquesta estona, què és el que vos agradaria que millorara en els pròxims anys? Comencem per Anabel, per exemple. Bueno, jo crec que això, un poc que tornem totes i tots a les arrels d'on vam vindre, però per això, perquè la feminització de la música, la valencianització de la música ha de servir tot el missatge que portem per a aconseguir moltes coses, com pugui ser intentar ajudar en la reversió despoblament rural. Saps? Així, ser d'aquest circuit de música el fa ser, com la pel·lícula Les Invasions Bàrbares, ara feminista, ara ecologista, ara no sé què, hem d'estar sempre molt atentes a el que passa al nostre territori al voltant. Llavors, això és el que jo crec que no hem de perdre, només per el que és el valor sublim de la música musical, d'anar i els aplaudiments i ja està, i l'ego així, no? Tenim que recuperar un poc aquest missatge i aquesta manera de fer. Carmen? Pues lo que más se debería perdre pues, es el respecte, l'amor, la unió i sobretot el que cadascú té la seva visió de veure la música, de veure les coses i al final és totalment respectable. Evidentment pues, queda camí i n'hi ha que pues, apretar tot el que se puga, però que vaja, que sempre anem a estar juntes i en el que siga pues, anem a recolzar si alguna necessita ajuda al final. Exacte, jo crec que també me quedaria una miqueta en el que acaba de dir Carmen, al final, de respectar-nos entre totes, agafar-nos totes de la mà i fer pressió i força per no perdre tot el que ha aconseguit i per no perdre el focus on el tenim, que jo crec que és en que millore tota la situació, en ser visibles i en portar la nostra música a totes parts, en tota la dignitat que es mereix i en tota la llibertat que es mereix. Tant de bo ens escolten i moltíssimes gràcies a les tres, ha sigut tot un plaer. A tu i a vosaltres. Moltes gràcies.